Bon dia, no sé si se sent, suposo que se sent bé. Bon dia a totes i a tots i en primer lloc donar les gràcies a la unitat tècnica de la universitat perquè també ha fet possible que avui puguem fer aquesta presentació, especialment en l'arquitecte Antoni i en el director general de universitats, en Juan José Montaño. Dic-vos que el passat novembre se va firmar un conveni entre la conselleria i la universitat per tal de poder dur a terme aquest edifici ja reivindicat de fa bastant d'anys, no? A dins el pla operatiu de FEDER i amb un pressupost de 6.900.000 euros. Dic-vos que el procés, també tinc que donar les gràcies als directors del Departament de Psicologia i d'Enfermeria i Fisioteràpia i als degans de Psicologia i d'Enfermeria i Fisioteràpia perquè han fet les reunions, quan els he convocat han vingut tots immediatament per anar accelerant tot aquest procés de les necessitats que tenia aquest espai. No? Donar les gràcies a l'arquitecte perquè si m'ho han hagut de reunir cada setmana o ho hem fet cada setmana per anar perfilant totes aquestes necessitats i o sigui que ha estat reunions de retroalimentació, no han anat a fer reunions, han canviat coses. O sigui, l'arquitecte estava un poc fart, però en fi, hi ha un moment que ja no podem canviar més coses, no? Bé, jo crec que en el final tots estem contents del resultat, del que avui presentarà l'arquitecte. Dic-vos que l'edifici consta de tres plantes amb un petit soterrani. A la planta baixa estaria ubicat, a part d'una aula d'informàtica, les aules de pràctiques de fisioteràpia i sis aules, més una aula de graus. I a part hi haurà un menjador també demandat per als alumnes, un menjador d'alumnes, hi haurà el servei d'alumnes i el servei administratiu del centre. A la primera planta serà una planta més dedicada a aules, amb 9 aules més, també sales de becaris, també hi haurà les sales de simulació clínica per al Departament d'Enfermeria i Psicologia i els laboratoris de psicologia. I la segona planta només hi haurà despatxos per professorat, tant d'enfermeria i fisioteràpia com de psicologia. Això va ser un dels canvis més grossos que hem fet en el darrer mes, per tal que se pugui fer feina de manera molt més adequada i no tenir les aules aferrades en els despatxos. Dit això, jo passaré la paraula a l'arquitecte que ens explicarà un poc quina és la integració d'aquest edifici a dins el campus. Per tant, el senyor Toni Barceló, que és responsable del projecte. Ara? Se sent, ara? Sí? Sí? Vale. Bueno, bon dia a tots, rector, director general, vicerectors. El meu nom és Toni Barceló i som un dels arquitectes que forma part de l'equip que ha guanyat el concurs per nou edifici interdepartamental. Que ara vos explicaré una mica. Com bé ha dit en Toni, és un edifici que bàsicament té aules, laboratoris i departaments. Val? La situació en el campus és bastant estratègica. Pels que no coneguin el campus, aquí hi ha uns esquemes, està al costat de Beatriu de Pinós, que és aquest edifici d'aquí, i diguéssim que el que fa és situar-se allà on hi ha ara mateix els pavellons modulars efímers, on abans hi havia una universitat, s'establien, hi havia educació universitària. En aquest àmbit d'aquí, que ara hi ha diguéssim els pavellons efímers, se situa amb la mateixa taca, en la mateixa planta, el nou edifici. Vale? Aquest nou edifici pràcticament és com una prolongació d'aquest edifici existent i el que genera és un nou accés amb dos edificis. Això és molt important, o sigui, la situació del Beatriu de Pinós és aquesta, el nou edifici és aquest que es genera aquí en vermell, és una cruïlla en el campus universitari important, que ara està una mica desestructurada perquè hi ha un edifici que no té ús i a més és provisional, i jo crec que era una assignatura pendent d'aquest campus, generar un nou edifici, una nova activitat en aquesta cruïlla. Aquest és el nou edifici, que té, com ha dit en Toni, planta baixa i dues plantes, i té una planta baixa que és molt permeable en relació a l'espai del campus. Val? Aquí hi ha una planta de distribució, o sigui, quasi de les coses més interessants d'aquesta proposta en el nostre parer és que el que intentem fer és connectar
la zona de comunicació del campus, metro i demés, per aquest àmbit verd d'aquí, i pots atrevessar el campus sense entrar a l'edifici. Aquí tenim un porxo, que és un porxo exterior, és com un vestíbul exterior, que permetrà l'entrada en el nou edifici i també en el Beatriu de Pinós. Vale? En aquesta zona d'aquí hi tenim les aules, i en aquesta zona d'aquí, més vessant cap a la zona verda, tenim una zona administrativa i un menjador en el final. Això són les plantes de distribució. Aquí hi ha una mica l'explicació del programa. Bàsicament és un poc això que he dit. Aquest espai d'aquí per nosaltres és el més singular de tots, que és el que connecta tot el campus, fa que puguis creuar tota la cantonada de la Cruïlla sense haver d'entrar a l'edifici. És una zona porxada, estàs a xupluc, sempre no et mulles, i permet l'entrada en els dos edificis. De fet, aquest àmbit serveix tant en aquest com en aquest d'aquí. I després a la banda darrere hi ha tota la zona dels aularis. A les plantes primera hi torna a laboratoris i aularis de diferents mides, i després a dalt de tot, l'última planta és tot de departaments. Vale? Aquesta és una mica la imatge que hi ha des de si ens posem enfront del Beatriu de Pinós. Vale? Aquest àmbit d'aquí és aquest àmbit que és una mica com el cor de l'edifici. O sigui, és el porxo d'accés, és el que recull els fluxes de gent que ve del metro i que ve cap aquí, és el que connecta tota aquesta zona viària amb la zona verda. Aquest àmbit d'aquí que és com el principal de l'edifici. Vale? Que és un sòcol una mica més ample, que recull quasi fins a donar mitgera en el Beatriu de Pinós i produeix un altre accés secundari al Beatriu de Pinós per aquesta zona d'aquí. És aquest àmbit d'aquí. De manera que en aquest espai tu pots travessar l'edifici, anar cap a l'altra banda del campus sense haver d'entrar a l'edifici. Això és un encert perquè al final el que afavoreix són els fluxos peatonals dels campus. Vale, que és una mica els objectius que es marcàvem al principi del projecte. Les plantes una mica més gran, l'espai que hem assenyalat al principi, s'estableix, al final plantejam un edifici molt compacte, amb un passadís central, això ens permet tenir molt de control tèrmic i arribar a una qualificació energètica bastant alta, perquè tenim la capacitat ajuda a l'economia de l'edifici i a més ajuda també a tenir menys pèrdues energètiques. A través d'uns patis que estan situats aquí, això es permetrà il·luminar aquest passeig central. Això és una visió des de la zona verda del campus, diguéssim. O sigui, per aquí vendríem, per dir-ho d'alguna manera, des del metro, atravessaríem l'edifici o entraríem dins el propi edifici interdepartamental. Després, aquestes dues plantes d'aquí tenen vocació d'unes aules i uns departaments una mica més petits, per això també generem una única obertura que permetrà il·luminar i ventilar tots aquests àmbits, que tindran un control solar. Això és la planta primera, que aquí ja veiem una mica la disposició, hi ha tres nuclis d'escala i la disposició dels laboratoris i unes aules. Unes noves aules que permeten flexibilitzar el projecte docent, perquè tenim aules de moltes mides. I finalment l'última planta és la que fa esment a tots els departaments. S'han unificat la majoria de departaments a una última planta, de manera que també en la zona central apareixen una sèrie de patis que donen il·luminació en aquests passadissos i que ens permet tenir també unes sales de reunions vinculades a tots aquests departaments. Això és la visió com de la cantonada. Això vol dir que planta baixa eularis, laboratoris i eularis i departaments a dalt de tot. I això seria la connexió de la Cruïlla amb la zona verda del campus, que podem travessar per aquí sense accedir a l'edifici. Després hi ha un interès especial també en fer que l'edifici tingui un comportament energètic
interessant i potent, diguéssim. Per això es prioritzen ventilacions, l'energia passiva, les ventilacions naturals, el control lumínic, el fet que tinguin crugies que afavoreixin, crugies vol dir les dimensions de l'aula que afavoreixen la llum natural, i després hi ha un petit sòtan a la zona central de l'edifici que ens permet ubicar part de la maquinària de la climatització del campus. Seria una altra imatge des de la zona ja del que està davant d'en Cel Turmeda, oi? Molt bon dia. Avui és un dia important perquè tractem de representar el fet que l'edifici... Funciona? Sí, sí, funciona, el que passa que si te'l costa molt està esquerdant, millor si el poses aquí, per favor. Així? Ah, vale, d'acord. Se'l mantendràs una mica a la distància. Sí. Bé, el que estava dient és que bé, avui és un dia important perquè tractant de representar durant, mitjançant aquest acte, un fet molt important, i és que per fi l'interdepartamental 2, aquest edifici ja és una realitat. Com molt bé ha dit el vicerector de campus, en el passat novembre del 2018 ja se va signar tots els tràmits que ens han portat durant 2 anys i mitjançant, i estic mirant a la gerent i a la vicerectora econòmica administrativa, mitjançant una sèrie de fórmules creatives per poder assumir per part del govern aquest edifici que suposa 6.900.000 euros, que està cofinançat per fons FEDER. I, com s'ha dit, acollirà els estudis de la branca de Ciències de la Salut, Infermeria, Fisioteràpia i Psicologia, i també permetrà reubicar amb un efecte dominó altres estudis i altres departaments. Per tant, jo crec que avui és molt important, sobretot perquè és un edifici que era una reivindicació històrica. El rector me pot dir des de quin any que jo estava de vicerrector i no se va poder signar, no se va poder construir aquest edifici, i per mi és un goig, és un privilegi estar aquí representant el govern que ha permès un poc aquesta construcció. En aquesta línia, des del govern, hem tractat durant aquesta legislatura impulsar i potenciar i desenvolupar tot el que fa referència a infraestructura, mitjançant un augment de la transferència nominativa d'inversions, però també amb convenis específics per la modernització, per exemple, de les aules de videoconferència de campus externs, per la seu de Menorca, Eivissa i Formentera, i també la implantació de l'administració electrònica, que és tan important, mitjançant, com he dit, aquests convenis de plurianuals. Jo el que vull és donar les gràcies a la universitat, al seu rector, als seus vicerectors i a gerència, i a tots els que han participat de qualque manera, els departaments i els degans que estaran on s'integraran els seus estudis a aquest edifici. Bé, agraïment tots per la seva tasca i la seva col·laboració. Moltes gràcies. I també, per suposat, a l'arquitecte Antoni Barceló, per la seva bona tasca. Bé, moltes gràcies, director general, als companys del Consell de Direcció, també als degans i directors del departament més implicats en aquest edifici. Jo qualificaria avui com un dia esperat i desitjat. Jo, em sembla que cada inauguració de curs anunciava que intentaríem començar aquest interdepartamental 2, i bueno, finalment avui és el dia que ja pràcticament podem dir tot està preparat perquè ja no hi hagi passes enrere. Aquest edifici, a més d'encabir les facultats que s'han esmentat, ha de poder també ajudar a esponjar altres edificis dels campus que estan amb molta pressió demogràfica i que segurament també donarà també més espai per poder anar practicant cada vegada millor a Bolonya. Bueno, l'arquitecte és un repetidor en positiu, perquè ja ho ha fet també l'edifici Antoni Maria Alcoe, per tant ja té coneixement dels campus, un edifici més nou.
jo estic content que hi hagi menys vides, perquè un poble que li vaig dir quan es va inaugurar el centenari veu que el tema dels vides sempre també és més complicat després del manteniment, i jo crec que aconsegueix aquesta homogenització d'aquest espai del Betriu de Pinós, amb aquest nou espai, amb aquest porxo que diuen a Mallorca, amb aquest porxo, que també permet aquest flux de peatonal, que també volen que cada vegada els campus també sigui més peatonal. Amb aquest edifici aconseguim això, donar contingut als estudis més de ciències de la salut, infermeria, fisioteràpia, psicologia. Segurament també s'hi hauran de fer els primers cursos de medicina en el futur, perquè això s'haurà d'intentar homogeneitzar i rendibilitzar al màxim d'espais. Per tant, serà un edifici on tot el tema d'equipament de laboratoris que puguin compartir psicologia amb la família fisioteràpia i també amb alguna part que puguin fer de medicina, doncs serà també l'espai dintre dels campus amb ciència de la salut. En el capítol de Grep, primer començaré l'excusat d'esconseller, que avui tenia que estar aquí amb nosaltres, el que passa que estan al Parlament, estan discutint coses del rei, i per tant no el pot deixar, i segurament ja no arribarà temps a poder veure aquesta presentació, però com a mínim sí que també li hauria agradat estar avui aquí, perquè ha estat important per la conselleria totes aquestes reunions que ha dit amb gerència i el doctorat d'Economia, i també l'impuls que han donat que realment es pugui consolidar aquest programa operatiu on estava aquest edifici. Vull agrair a la Unitat Tècnica de la Universitat també tot el que ha anat seguint, tot el que ha d'anar seguint perquè això estigui al màxim de bé. I bueno, els directors de departament i de GANs, dir-li segurament no és el màxim en el que aspirava, però sí que és bastant més del que en aquest moment es té. En principi un edifici nou sempre dona aquestes noves possibilitats de millorar el tema de laboratoris. I jo voldria fer un prec així en general, és a dir, que els espais docents han de ser optimitzats per tant que es puguin utilitzar no només per les carreres diguem, de psicologia, d'infermeria i fisioteràpia, sinó si hi ha disponibilitat que puguin també ser utilitzats per la resta del campus per tractar d'organitzar. Aquest edifici també donarà una virtualitat, jo crec que per el Departament de Geografia, estic ara mirant la doctora Joana Maria Seguí, que fa molt temps que se senten com a nòmodes dintre dels campus perquè no tenen un espai, jo crec que la reubicació quasi íntegra a Santa Cruz de Pinós també donarà identitat en aquest departament de geografia. Per tant, els campus en general, quan això sigui ja una realitat però fabricada, també tindrà aquest guany que podem compartir amb tots. L'idea és, com també ha dit en Toni, que això ja se liciti en el segon semestre del 2019, començar a construir quan abans millor i en la mesura que sigui possible que el curs 21-22 ja es pugui fer pensant que es faran amb aquestes noves ubicacions. Per tant, ja no només per aquests estudis que diem, sinó pels altres que també se sentiran implicats en aquest esponjament. Jo de l'edifici, quan l'he vist per primera vegada avui de matí, li he dit a l'arquitecte m'ha agradat, coses que pots contar del dia a dia, i espero que també els que heu participat en el disseny de necessitats amb el visat d'actor també sentigueu satisfets amb aquesta execució que puguem fer. Per tant, director general, digui-vos que per nosaltres ha estat una legislatura que us hem sentit molt recolzats, que això és la cirereta que fa una miqueta a Espanya, però que d'alguna manera, des de la reivindicació que hem tingut de la universitat, avui podem dir, gràcies a la conselleria, gràcies a Sons FEDER, ja és una realitat. I aquesta enginyeria, no sé si financera o que s'ha hagut de fer, ha estat important perquè també pot ser model d'altres moments, i que d'alguna manera, sense que sigui una aportació per part de la universitat, sí que es pot assumir el 100% d'aquesta edificació. Per tant, director general, moltes gràcies. I dir-vos que també ha estat un plaer poder fer feina amb ell, tu a tu, des de les discrepàncies, des de les convergències, perquè sempre han trobat el millor per la universitat. Jo no sé si ara algú vol fer algun tipus de puntualització, aquí ja és arquitecte, però podem fer un torn verd de paraules, com fem en les ara que ens assemblea les nostres, no? Si algú té alguna cosa que dir o preguntar, pot ser un bon moment, tant si són membres del Consell de Govern, de Direcció, o dels mitjans de comunicació, estem a la vostra disposició. L'inici de construcció, diu que seria com abans millor, però això seria ja principis de 2020, meitat? No. Si podem, serà finals de 2019, si no, evidentment, amb tota la seguretat, principis de 2020. L'execució són 14 mesos. Per tant, el que volem assegurar és, ja no tant això, sinó assegurar que el curs 21-22 pugui ser en aquesta manera. Com tant, és un estudi de medicina,
també es podria imaginar. Quan això és un desideràtum, i en principi ja estava previst en el principi, quan es començava a parlar d'aquest edifici, que es farien quasi tots els cursos de medicina, jo crec que és molt important que les parts clíniques es continuïn fent a l'hospital, però potser sí que es pot aconsellar que les parts més bàsiques i que més són impartides per professors que estan aquí en el campus es puguin fer també en el campus. Com veure aquest esponjament, al principi serà possible. Seria el primer curs, el segon? No, bàsicament seria el primer i segon. Perquè ja és més aconsellable quan hi ha més clíniques que siguin allà. Però la idea seria que finalment, a llarg termini, s'ha fet el medicina? No. A llarg termini seria primer i segon aquí i tercer, quart, cinquè i sisè, que són clíniques, són espais que hi ha espais. Bé, doncs, alegria. Moltes gràcies per ser aquí.